agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. De l'horatge de les últimes hores hem de destacar la baixada de temperatures que hem notat sobretot a les comarques del nord i de l'interior on el vent de mestral encara dona ratxes entre 50 i 70 km per hora, però també han baixat 2-3 graus a la línia de costa, ací a la Safor, amb menys humitat, la nit s'ha fet molt més suportable. Si fem un repàs al que ha sigut l'evolució de les temperatures mitjanes de la Comunitat Valenciana al llarg del mes de juliol, destacar dues coses, que van començar el mes de juliol amb temperatures 4-5 graus més baixes de les mitjanes, però a partir del dia 6 hem tingut un mes de juliol molt calorós amb temperatures sempre per damunt de les mitjanes. Els últims dies hem tingut més o menys els valors que han tornat als valors habituals, però a partir d'avui, sobretot a partir de demà, tornaran a disparar-se les temperatures i acabarem el mes de juliol amb dies de molta calor. De l'horatge de les últimes hores, destacar encara aquest vent de mestral, veiem com afecta tota la vall de l'Ebre, ha deixat tota la vall de l'Ebre lliure de núvols i fins i tot els petits núvols que a les Illes Balears, on aquesta franja de núvols ha generat alguna precipitació i alguna tempesta entre la Marina, la Safor i les Illes Balears, però no ha afectat la Comunitat Valenciana. El que sí que han fet ha sigut fer baixar les temperatures, unes temperatures mínimes que fins i tot en zones del nord i de l'interior de la comunitat han quedat per la vall des de graus, una nit ben fresqueta. La resta de temperatures del nord i l'interior entre els 10 i els 14 graus. A les comarques més centrals, interior sud de València, interior d'Alacant, temperatures entre 16, 17, 18 o 19 graus i ja el prelitoral i el litoral, temperatures també 2-3 graus més baixes que els últims dies, però encara per damunt, no han baixat en tota la nit, dels 20 graus. Les més altes, els 24 graus que hem tingut a Torrevieja, els 23 de Dénia, de Xàbia, també ací a la Safor, les temperatures més altes de la nit han quedat al voltant dels 23 graus i les capitals, temperatures entre els 21 i els 22 graus. Avui, abans de continuar en la previsió, volem parlar-los d'un fenomen meteorològic molt curiós. Veient aquestes imatges que s'enviaven dilluns, els amics de Projecte Mestral, des de Torrevieja, les oscil·lacions que es van produir del nivell de la mar també es van produir ací a la Safor, però també depèn de la disposició o la ubicació del port que es puguen notar més o menys aquestes oscil·lacions anomenades rissagues o meteosunamis. També des del Campello s'enviaven aquestes imatges, vegin quines corrents es van provocar aquestes rissagues a l'entrada del port de Campello, que fins i tot va arraconar, va fer mal alguna embarcació. Són un fenomen meteorològic que són habituals, sobretot a la part occidental de la Mediterrània, produït per qüestions meteorològiques, tot i que es pensava fa anys que eren qüestions relatives a la pujada i baixada del nivell del mar, fruit de les marees, o també producte de terratrèmols submarins. Avui en dia sap amb ciència certa que estan provocades per fortes ratxes de vent a les capes altes de la troposfera i per una situació d'una invasió d'aire càlida que arriba des del nord d'Àfrica, que produeix vents del sud-oest i que afecta sobretot la part occidental de la Mediterrània, des d'Itàlia fins a la península Ibèrica. Sobretot és la zona de les Illes Balears més afectada, a Ciutadella. Dilluns van tindre una pujada del nivell de la mar de més d'un metre i en molts casos provoca danys en infraestructures portuàries. El que provoca són ones gravitatòries, aquestes qüestions meteorològiques atmosfèriques que fan
que vagin provocant seones i que vagin pujant i baixant el nivell de la mar. Dit això, fem una breu pausa i tornem de seguida amb la previsió. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. I de cara als pròxims dies, de cara fins i tot a les pròximes hores, el més significatiu serà de nou la pujada de temperatures que començarem a notar ja esta mateixa vesprada. I de cara als pròxims dies, situació marcada encara per les altes pressions situades a l'Atlàntic, este front de núvols que afectarà el nord de la península i aquestes baixes pressions relatives que a partir d'avui, sobretot a partir de demà, impulsaran vents de llebeig del sud-oest afectant el centre, el sud i zones de litoral del sud de València, del nord d'Alacant, disparant les temperatures perquè a 1.500 metres d'altura comprovem com tenim un embolsament d'aire càlid, la isoterma de 20 graus afectant el centre, el sud i també l'espeninsular. Amb aquesta situació demà, aquest front de núvols donarà algunes precipitacions, en principi de caràcter dèbil al nord, on les temperatures que ara mantindran relativament baixes, entre 23-24 graus de la Corunya, és 27 de Bilbao, però atenció perquè al centre, a l'oest, al sud-oest, al sud i també al litoral mediterrani, les temperatures quedaran per damunt dels 35 graus. Així a la comunitat valenciana, ja demà de bon matí, notarem aquesta entrada de vents del sud-oest, vents de mitjorn també en algunes zones, deixant les temperatures mínimes més altes, apenes amb algunes pinzellades de núvols alts al cel. De vesprada, eixe vent de llebeig anirà recalfant-se, farà pujar les temperatures, especialment a les comarques més centrals i també en punts de la costa, especialment de València. La mar molt tranquil·la, junt a la costa una miqueta més alterada mar endins. Amb aquesta situació, les temperatures tenen tendència a pujar. En punts de litoral de València o del nord d'Alacant trobarem temperatures entre 34, 33, 35 graus i temperatures per damunt dels 35 graus a bona part de les comarques més central. Amb aquesta situació, vents del sud-oest, altes temperatures, el risc d'incendis forestals demà és extrem a la major part de la comunitat valenciana. Recorden que tenen a la seva disposició el telèfon 112 d'emergències davant de qualsevol incidència. Sol, calor, estabilitat ens acompanyaran pràcticament el que queda de mes de juliol, queden pocs dies, però estaran marcats per les altes temperatures. Divendres no obstant, l'entrada de vents de xaloc deixarà de bufar el llebeig, farà baixar lleugerament les temperatures, potser tinguem més basca, però temperatures més baixes. Dissabte es recuperarien aquests 2-3 graus que podrien baixar divendres i el cap de setmana, l'últim cap de setmana del mes de juliol, vindrà marcat per l'estabilitat, el sol i la calor. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundub Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-8020. 87. Me
Betarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Betarexinol en Agrosafor.